era 2 més 2, el resultat era 4. La pregunta era qui és, la resposta era Déu. La consigna era pàtria, la resposta alçar el braç. La classe era a les 9, el mestre era a les 10, el vàter era al fons, la merda era a l'entrada, els amics eren tots. Els diplomes eren grocs, els diplomats eren verds, el Crist era de fusta, els cristians de cartró, els pupitres eren bruts, els que seien eren pobres, el regle era per la mà era per tancar-la. El castigat era por. La missa era molt sèria, els assistents no ho sabien, el cafè era rei, els missatges no ho sabien, els castells no eren, els que volien fugien, el cantó es volien, les coses eren llargues, les ensenyances familiar.